l'esfèrica al punt de penal. Atenció frontal de l'àrea, atenció a l'esfèrica per Jordi Xumet, interior de l'àrea, Basalina, i gol! Gol! 11 i mig de la primera, marca Jordi Xumet, el gol, Mario, realment fantàstic, eh? Sí, ja l'estan comentant al principi de la retransmissió. Doncs David Blanco, en aquest cas, no el treu amb jugada assajada, atenció, i la rematada, i gol! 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 Acaben d'empatar el partit. Diria un del primer gol. Veiem l'envergadura que tenen ells i veiem que de tindre aquesta oportunitat que han tingut la pilota parada. En David Blanco ha posat una molt bona pilota. Per la posició de Badre. I l'esfèrica a corna. Novament s'incorporen els centrals. Entrava en una centrada bona de Joan Puig. I a frontal de l'àrea, l'esfèrica ara és per Falgui, fa la centrada i Buqui, i Felipe Murillo. Veia clara. Atenció, és Badre, que la trava, i el porter Felipe Murillo, que refusa. Bona intervenció, Felipe Murillo, perquè ha estat un xut a boca de canó. Una jugada d'estratègia, i Buqui... És Badre, dorsal 28, el que fa la centrada, punt de penal, la rematada i el gol. Gol de Gamell, jugada de 1,90 m. I el gol de Gamell, molt còmode, bueno. De Toni Gamell, jugador del Girona, una de les incorporacions d'Ul. Ara per Xavi, la centrada, punt de penal, la rematada, alta, just en el moment. Aquesta Unió Esportiva Costa Brava, Bruno Perone, un central d'alçada. Atenció, la centrada, refusa el porter Góriques. No s'ha pogut dur a terme aquesta quan hi ha el llançament de falta de corna. I Buqui, segon pal, la rematada, i la rematada de Imperial. Bruno Perone. Imperial. De Bruno Perone, impressionant. Impressionant el gol del Llagostera del Costa Brava, a l'1-4, segon pal, clar, l'alçada d'aquest jugador no ara, es pot fer absolutament res. No, ara mateix el Torroella està fent ja i té valor d'estar dintre el camp. Molt... Costa Brava, Oriol Alsina, el Torroella de David Bonmatí, que és l'entrenador. Ara jugant a la frontal de l'àrea, el xut molt alt, molt desviat. Han dit que s'havia estirat molt, moltes distàncies entre línies. El Torroella ha baixat molt físicament, el Llagostera, bueno, la Unió Esportiva Costa Brava. Déu-n'hi-do. Sí, realment la gent s'hi ha abocat. És el primer acte d'aquest centenari de futbol a Torroella i creiem que serà un aniversari que serà maco, eh? Serà maco per tota la gent que estima el futbol en el nostre municipi. És l'entitat més antiga del municipi, és l'esport que el practica més mainada també del nostre municipi, per tant, una data important avui. Sí, la veritat és que sí, estem molt contents de començar el centenari del Torroella tinguent un equip com el Costa Brava, que puguem fer un partit per començar el que diguem el centenari i amb actes que farem durant tot l'any del centenari, doncs nosaltres creiem que això és començar a lo grande, és començar la festa amb bon peu. I contents del camp com està, ple de gent i supercontents, molt contents.